Molt bona nit, Esther Castarnado. Bona nit, Flora. Ups, que ens perdem els globus. Has vist quina festa t'he muntat aquí? Perquè avui ens portes una proposta familiar, per grans i petits. Sí, una proposta per a tota la família, però jo penso... Surten tots volant, eh? Però no passa res. Sí, tenim corrents d'aire aquí al plató. Us porto una proposta familiar, però jo penso que la millor forma d'explicar-vos-la, de definir-la, és que veieu la reacció que han tingut els nens i nenes que ja l'han vista. Saps que així sembla que un concert d'alguna estrella juvenil. Sí, jo crec que al Justin Bieber, per exemple, ja li agradaria fer cridar al Palau de la Música així, però en realitat això que acabeu de veure era el públic d'un concert de cobla. Però cobla de sardanes, no? Estem parlant? Sí, el que passa que era un concert una mica diferent, és un concert que el Palau de la Música i la cobla Sant Jordi van anomenar la cobla 2.0, perquè agafa tota l'essència d'aquesta formació que és autòctona de Catalunya i és molt tradicional, i la porta al segle XXI. A més, d'una forma molt didàctica. Jo he après moltes coses en aquest espectacle. Mira que jo vaig fer classe de sardanes a l'escola, imagina't. Jo també. A que sí? Doncs, per exemple, tu saps quants instruments o quants músics hi ha en una cobla, per exemple? Ai, ah, t'he pillat, eh? No, una desena o així, no? Més o menys. En realitat, hi ha 11 músics amb 12 instruments, perquè alguns fan feina doble. Una cobla és una formació musical tradicional de Catalunya que consta d'11 instrumentistes. La fila del davant és la que té els instruments de vent fusta. D'entrada trobem el flabiolaire, que toca el flabiol i el tamborí, és a dir, toca dos instruments alhora. I llavors a darrere hi trobarem els de vent metall, ordenats d'agut a l'esquerra, a greu a la dreta. Més o menys entre les dues fileres de fusta i de metall hi trobem, com dèiem, l'únic instrument de corda de la cobla, que és el contrabaix, que evidentment és per reforçar tot el que són les harmonies, els greus, i també té un caràcter rítmic. Aquesta, Esther, seria la formació clàssica de la cobla. Sí, això és així des de fa 150 anys, ja gràcies al músic i compositor Pep Ventura, que va ser qui va renovar tot el món de la cobla i va passar de tenir tres músics, quatre instruments, que era la cobla de tres quartans que hi havia abans, a tenir aquesta formació que hem vist d'ara. I ara la cobla 2.0 fa un pas més. Sí, encara. Han vingut a revolucionar la cobla una mica més. Per exemple, ja d'entrada, tu quan arribes a l'escenari els veus vestits amb ulleres com aquesta, per exemple, i sempre interaccionant amb globus i amb robes de colors. D'alguna manera han agafat tota aquesta essència de la cobla i l'han portat al dia d'avui. I ha canviat moltíssim, perquè, per exemple, a més, han introduït dos instruments nous, que no formaven part de la formació, i que guien el conjunt cap a sonoritats diferents, fins i tot el funky. O sigui, res a veure amb la cobla que estem acostumades a escoltar, no sé, a les ballades de sardanes. No, res a veure, perquè a més els propis músics estan abocats a fer una mica d'actors, i en aquest espectacle els podem veure en una tessitura i en unes situacions que com mai havíem vist. Han decidit anar avui a la cobla i hem vist un espectacle de música, com si sigués un teatre de música. En principi, les noves generacions, l'únic que coneixen de la cobla és la ballada de sardanes del barri o de la ciutat. Llavors, el que volíem era presentar-los aquesta agrupació com una formació contemporània i molt dinàmica. La idea era ensenyar una miqueta altres possibilitats que té la cobla més enllà del món sardanista. Per fer-ho, vam comptar amb la col·laboració de dos instrumentistes aliens a la cobla. Tenim dos intrusos que es mesclen amb la nostra música i ens fan tocar de manera diferent. Tant aquests instruments es poden adaptar a tocar amb gènere de cobla, com al revés, els timbres que tenen els instruments de la cobla poden arribar a tocar tot tipus de músiques. La
la música és la gran protagonista i el que intentem és que els nanos estiguin superconnectats amb cada un dels músics. De fet, cada un dels músics fa d'actor. El fet que sigui un espectacle teatralitzat fa que ens haguem de moure. Aleshores, clar, ens hem hagut d'aprendre unes quantes partitures de memòria. M'haig adonat realment que tenien moltes ganes de jugar, que eren grans actors i que d'alguna manera només posant algunes petites indicacions ells ja tiraven molt més del que un podia imaginar-se. El que més m'ha agradat és quan sortia el pop amb colors. El més divertit ha sigut quan els lladres han entrat. Volien robar els instruments. Quan havien encès el ventilador, m'ha fet molt riure perquè és que sortien volant els lladres i estaven volant els papers. És un espectacle que juga molt també amb la imatge, amb les llums, amb la diversió i fa que s'enganxin a aquest tipus de música. Que sembla un concert de rock, eh? Sí, la veritat és que aconsegueixen entusiasmar realment el públic, sobretot en aquest final de concert que hem vist tan amunt, perquè jo crec que en això tenen molt a veure l'espectacle, però també els propis intèrprets de la Cobla Sant Jordi, perquè és una cobla una mica especial. Cobla Ciutat de Barcelona. Exacte, els hi van atorgar aquest títol el 1997, i en aquests 30 anys, que més de 30 anys que porten junts, han fet més de 60 enregistraments, a més, molt variats, i sempre buscant, sempre explorant. Tu quina creus que és la clau del seu èxit, Esther? Doncs segurament això, han rebut premis com l'Enderrock del 2013, l'Altaveu del 2012, precisament per això, perquè a més de la qualitat musical, sempre han volgut investigar, s'han arriscat sempre i han provat amb noves sonoritats, fins i tot han fet col·laboracions amb artistes molt diferents, i això ha donat peu també a que la cobla es barregi amb gèneres molt diferents. Gran part de la feina de la nostra cobla és la feina tradicional, la que fem totes les cobles, que són ballades, aplecs i concerts, però sempre, des de la Cobla Sant Jordi, sempre hem tingut la inquietud de fer coses diferents. Vent catabàtic, mirall del fotre, les fronteres són cul de mal seient. Això de la cobla, doncs, està farcida de col·laboracions amb gent aliena, per exemple, del darrer disc que vam fer amb Roger Mas. Ara estem fent un espectacle amb un grup de dansa urbana que es diu Kulvik. També vam fer un espectacle de funky. També estem fent un espectacle amb un DJ francès, amb el Raf Dimar. Ho fem per experimentar i perquè pensem que el conjunt cobla també mereix tastar altres disciplines artístiques i, bueno, a part de la tradicional, que ens agrada, lògicament, i que és la nostra arrel, també obrir les portes a altres espectacles. Escolta'm, Esther, quan podrem veure en directe a la Cobla 2.0? Doncs mira, això que heu vist eren les funcions escolars que s'han anat fent durant la setmana, però aquest diumenge teniu una oportunitat al migdia al Palau de la Música i si no podeu anar ara, al febrer ho tornaran a fer també. Molt bé, Esther, moltíssimes gràcies. A tu. Que passis un molt bon cap de setmana. Igualment. Eh?